degà, vicedegans, vicerrectors, vicedegans i vicedeganes, vicerrectors i vicerrectores, degans, que en veig també alguns per aquí d'altres facultats, deganes no en veig cap, però potser sí que n'hi ha alguna, però bueno, degans d'altres facultats, professors i professores, personal de l'administració, estudiants, benvinguts, encara que ja portem molts dies a l'Autònoma, benvinguts al nou curs acadèmic. Espero que sigui un curs acadèmic de profit i donarem començament amb aquest acte i dono la paraula al degà que portarà la batuta. Bon dia, benvinguts, benvingudes. Com deia la rectora, aquest acte ja una mica tardà d'inauguració de curs, quan ja portem un mes amb el curs en marxa. Breument us explico com funcionarà l'acte. Ja sabeu que estem en la celebració del 50è aniversari de la creació de la facultat. És un aniversari que dura molt. Aquest ja és l'últim any. De fet, el dia 6 de juny sabeu que va fer, es va publicar el decret de creació de la Universitat Autònoma i, per tant, de les facultats primeres que hi va haver, entre elles la de Lletres. I, per tant, l'acte consistirà en el que sempre consisteix un acte d'aquest tipus, és a dir, hi haurà la lectura de la memòria anual, després la lliçó magistral, després el lliurament de les distincions que atorga la facultat a persones i a entitats que han vetllat per l'afavoriment dels estudis de les humanitats, però entremig, com a homenatge d'aquests 50 anys de la facultat, hi haurà recitació d'uns poemes, els autors i les autores dels quals han tingut relació durant aquests 50 anys amb la facultat. Aniran apareixent el nom dels autors. Aquests poemes seran recitats per una persona que és llicenciada, no sé com es diu, no us heu dit llicenciada, a l'Institut del Teatre, i que es diu Anna Vendrell, com podeu veure aquí dalt, i estaran acompanyats per unes melodies de fons per un clarinetista, el senyor Roc Badia, i un saxofonista, el senyor Jan Julià. Això ho anirem fent al llarg de tot l'acte, i per tant, sense res més, jo ja diria que poden entrar la rapsoda. La persiana, no del tot tancada, com un esglai que es reté de caure a terra, no ens separa de l'aire. Mira, s'obren 37 horitzons rectes i prims, però el cor els oblida. Sense senyor se'ns va morint la llum, que era color de mel i ara és color d'olor de poma. Calent el món, calent el món, calenta la pena per les hores que se'n van de pressa. Digues, te'n recordaràs d'aquesta cambra? Me l'estimo molt. Aquelles veus d'obrers, què són? Paletes. Manca una casa a la mansana. Canten i avui no el sento. Criden, riuen i avui que callen em fa estrany. Calentes les fulles roges de les veus, que incertes quan venen a colgar-nos. Adormides, les fulles dels meus besos van colgant el recés del teu cos, i mentre oblides les fulles altes de l'estiu, els dies oberts i sense besos, ben al fons el cos recorda. Encara tens la pell mig del sol, mig de la lluna. Gabriel Ferrater. Hay detrás de la luz más luz, más pura. Hasta el cristal es aire. El aire, nada que se pueda tocar, nada que pese, cargado solo de un fulgor que encierra todo lo que has vivido. Nada que pueda verse. El dibujo sin trazos de una sombra hecha de claridad donde estuvieron y todavía están las personas que amaste, las que tocaste sin amor un día,
y sus perdidos nombres que ahora el vidrio multiplica en reflejos. Todos tienen la misma forma porque iguales fueron. En su desnuda masa, despojado del ser y del vivir, de los perfiles que contemplaste un día, se hacinan sus vestidos, su saliva, sus urgentes palabras de deseo y los días de sangre de tu madre, cuando aún no eras tú ni ella era nada. Todo eso es ahora un pozo de colores, un humo encajonado que adormece. En su fondo hay más luz, como brotada del vaho del fervor que hoy solo es vaho, el extraño matiz de otra pureza, una lámina más detrás de todo. Hasta el cristal es aire, y en el aire verás, roto en pedazos, el último color, el que te abrasa. José María Micó. Ara, doncs, li donem la paraula al doctor Albert Pèlex, que és el secretari de la Facultat de Filosofia i Lletres, que llegirà una breu memòria del curs 2017-2018 de la Facultat. Benvolguts, benvolgudes. Com ja és habitual, en començar un nou curs, l'equip de deganat fa una ràpida retrospectiva pública de les xifres, les actuacions, els esdeveniments i les persones que han construït el moll de l'activitat del centre durant els darrers 365 dies. Fem memòria. Una memòria necessàriament selectiva que a grans pinzellades mostra el quadre del que ha estat l'esdevenir de la nostra comunitat educativa durant el darrer curs, que ha inaugurat el segon cinquantenari. Hem commemorat l'efemèride amb un seguit d'actes dels quals destaquem l'acte d'inauguració del curs amb el reconeixement dels que han estat degans i deganes del centre, el concert nadalenc amb l'orquestra Tecné, l'activitat 50 anys a tocar i consistent a posar en el vestíbul un piano a disposició del públic, la instal·lació de l'exposició El sexe a Roma, en col·laboració amb Arqueoxarxa, i la celebració del dia 6 de juny amb la conferència d'Henri Weber. Actes que tindran continuació a partir d'ara i fins a cloure el 50è aniversari de la creació de la facultat el proper mes de juny. El centre s'ha estabilitzat o continua millorant en els rangs internacionals. Així, en l'àmbit de les arts i humanitats, l'informe del Times Higher Education Ranking per a l'any 2018 situa la Facultat de Filosofia i Lletres a la 96a posició, per davant de la posició global que ocupa la UAB, que és la 145, i sent la primera universitat de l'estat espanyol, per davant de la Universitat de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra, que se situen entre les posicions 127 i 142. Alhora, el prestigiós QS World University Ranking, en el subjecte d'art i humanitats, ens situa en la posició 112, millorant en 26 la posició de l'any anterior i mantenint la tercera de l'Estat. Si estudis i estudiants matriculats per l'any 2018, la Facultat de Filosofia i Lletres s'ha continuat mantenint com el primer centre de la Universitat Autònoma de Barcelona, tant en oferta de titulacions de màster com de grau, i ha millorat significativament les posicions d'alguns estudis segons el QS World University Ranking acabat d'esmentar. Així, quatre graus se situen en les 100 primeres posicions. Els estudis de geografia es mantenen a la 79a posició mundial i primera de l'Estat. Arqueologia millora una posició tant en el context internacional com en el de l'Estat. Antropologia millora dues posicions en el marc internacional i manté la primera de l'Estat. I llengües modernes ocupa la 86a posició mundial i la segona entre les espanyoles. Unes altres tres apareixen en el segon centenar i mantenen o milloren la seva posició internacional. Són filosofia, història i llengua i literatura anglesa. L'esmentat rang es fa entre un total d'universitats que supera els 4 milers. El centre també ha ocupat la primera posició en l'àmbit de la UAB en nombre total d'estudiants de nou accés als graus, que ha experimentat un decrement del 2%. I el nombre d'estudiants total de grau i el nombre de crèdits matriculats de grau, tot i el decrement sostingut que s'observa en cada una d'aquestes magnituds, que és major que la mitjana registrada a la universitat. Quant als màsters, la facultat ha experimentat un decrement important, tant pel que fa al nombre d'estudiants com al nombre de crèdits matriculats, enfront de l'augment experimentat per la institució. Tot i així, continua sent el primer centre en nombre d'estudiants i manté la segona posició en crèdits matriculats, superada per la Facultat de Ciències de l'Educació, que és responsable d'organitzar, com ja sabeu, el màster universitari de formació del professorat de secundària. En parlar dels estudiants que han accedit als nostres títols, cal fer esment especial d'aquells que ho han fet gràcies al programa a la Universitat de l'Abast, un self-service acadèmic adreçat a les persones adultes que ha fet venir 352 alumnes, xifra que representa
el 84,2% del total d'estudiants acollits per la universitat. Aquests estudiants s'han matriculat en 184 assignatures i han omplert 251 grups. És obvi, doncs, que la nostra oferta acadèmica es manté com un pol d'atracció d'un sector de població adulta que cerca noves maneres de formar-se, fent realitat un dels principis emanats de l'esperit de l'EES, de l'Educació Europea Superior, que és el Long Life Learning. En aquest apartat volem incidir en alguns aspectes que han merescut una atenció especial al curs 17-18. En el marc del desenvolupament dels plans d'estudis 2009, en el marc del desenvolupament dels plans d'estudis, 209 estudiants de grau i 63 de màster han realitzat pràctiques externes en ajuntaments, cinemes, museus, orquestres, fundacions culturals, associacions professionals, corporacions, empreses i ONGs. Aquestes xifres, que representen una disminució respecte a les del curs anterior, s'han estabilitzat en el curs que avui inaugurem. Pel que fa als programes de mobilitat, el curs 17-18 s'ha registrat una disminució significativa dels estudis outgoing. També han disminuït els estudiants incoming, encara que menys punts percentuals. Continua, per tant, augmentant el desequilibri entre els estudiants que surten i els que venen. El centre va esperonar també la programació de grups d'assignatures en anglès per facilitar la incorporació dels estudiants IN i la pràctica lingüística dels estudiants propis. En total s'han programat 15 grups corresponents a 11 assignatures que han matriculat 526 estudiants, dels quals un 13% corresponen a estudiants visitants. Igualment, per tal de millorar la percepció que en tenen els estudiants, les assignatures transversals es van estructurar per titulacions, sempre que va ser possible sense desequilibrar el nombre de matriculats per grup. Això ha permès al professorat focalitzar el temari d'acord amb els interessos diversos dels estudiants. En l'àmbit de la qualitat, després de 3 anys d'esforços importants, s'ha inclòs el procés d'acreditació de títols de la facultat amb l'acreditació del grau en Humanitats. En el marc de l'immediat procés d'acreditació del Sistema de Garantia Interna de Qualitat de la Universitat, la facultat ha estat escollida, juntament amb la de Ciències de la Comunicació i la de Psicologia, per formar part del primer grup de centres que al llarg del 2019 acreditaran els seus sistemes propis de garantia. Una acreditació positiva permetria simplificar enormement tots els processos de verificació i acreditació de títols que en el nostre cas interfereixen contínuament en el desenvolupament normal del centre. La programació d'estudis durant el curs 17-18 va presentar 5 propostes de nous títols de grau que van ser aprovades pels òrgans de govern de la universitat. Van tenir sort diversa en els processos de verificació endegats per l'ACU i pel Consejo de Universidades. Així, per una banda, s'ha pogut programar sense problemes els graus de Ciències de l'Antiguitat i de Geografia, Medi Ambient i Planificació Territorial. Per una altra, s'ha programat com a estudi propi el grau en Estudis de Gènere, a l'espera de la seva verificació definitiva com a títol oficial. I s'ha ajornat la programació del grau Història, Política i Economia a l'espera de l'aprovació per part del Consejo de Universidades d'un canvi en el nom del títol. Val a dir que tots dos títols són de 180 STS. En el marc de la col·laboració amb altres facultats, el grau propi en gestió de ciutats intel·ligents ha estat verificat com a grau oficial per a l'oferta del curs 18-19. Aquesta programació, que ha suposat un gran esforç per part del centre i que va en la direcció de repensar i renovar els estudis de la facultat per adequar-los a nous perfils d'estudiants i a noves competències professionals, ha topat amb una posició extremadament conservadora i fiscalitzadora de les agències de qualitat. Contràriament, els 3 títols que s'han pogut programar per al curs 18-19 han presentat un èxit de matrícula insospitat, la qual cosa és una evidència que l'interès de l'alumnat de nou accés de vegades no convergeix amb les reticències de la pròpia acadèmia a organitzar currículums nous i dels òrgans que els han de verificar. En el moment actual s'està treballant en la revisió dels graus de llengua i literatura catalanes i d'estudis francesos, així com en la programació d'un títol de grau en estudis territorials d'Àsia, Àfrica i Amèrica Llatina i d'un màster en tecnologies per a l'estudi del patrimoni i les humanitats digitals. Igualment, per encàrrec exprés de la rectora, la facultat lidera la programació del grau en Ciències i Humanitats, que està en la fase final d'elaboració juntament amb les facultats de Ciències i Biociències. Aquest nou grau, previsiblement, es programarà de forma conjunta amb les 4 universitats de l'Aliança. En paral·lel, el centre ha estat requerit per col·laborar en la programació d'un grau de la Facultat de Traducció i Interpretació, que combinarà els estudis d'espanyol i de xinès, i en un màster en Geografia Econòmica amb la Facultat d'Economia i Empresa. Si ens fixem ara en el personal docent investigador, hem estat 439 els professors i professores que hem impartit la docència de grau i de màster distribuïts en 267 professors i professores permanents i 165 de no permanents, els quals cal sumar el professorat emèrit. Aquesta xifra
Cal afegir les 55 persones pertanyent al col·lectiu de personal investigador en formació i els investigadors i investigadores de programes específics de la UAB. Després d'uns anys en què la renovació i estabilització de les plantilles s'ha reduït a una oferta gairebé anecdòtica, en l'oferta d'ocupació pública per a l'any 2018 hem vist com creixia substancialment el nombre de professorat interí que ha estabilitzat la seva situació i que ha pogut promocionar, arribant gairebé a la vuitantena a tota la universitat. La situació és, però, molt preocupant pel que fa a la renovació de la plantilla estable a través de la convocatòria de places de lector. Les places són insuficients en relació al volum de la institució i el desequilibri històric d'algunes àrees de coneixement de la universitat fa que les àrees dels centres es beneficiïn amb molta dificultat d'aquesta renovació. El personal d'administració i serveis adscrit exclusivament al nostre centre ha estat de 45 persones entre la gestió acadèmica, les gestions departamentals i la secretaria del deganat i serveis. Aquí s'hi ha de sumar més els 63 tècnics de suport a la recerca, les 40 persones del personal interfacultatiu i els 36 treballadors i treballadores de la Biblioteca d'Humanitats. En el marc dels estudis de doctorat, les tesis defensades amb èxit en el marc de diversos programes de doctorat associats als departaments de la facultat han estat 70. El centre ha estat el marc de múltiples seminaris, tallers i jornades nacionals i internacionals organitzades pels grups de recerca o pel seu professorat. Aquelles activitats amb un objectiu docent complementari s'han pogut beneficiar, a més, dels ajuts promoguts pel deganat en dues convocatòries per un total de 10.275 euros, el que ha representat un augment del 32% respecte al curs anterior. En el capítol d'espais i infraestructures assenyalem el condicionament d'un nou espai com a nou laboratori d'arqueologia, la remodelació de la sala de graus, que després d'un any en obres ja està operativa a manca de la instal·lació del cadiram definitiu, i l'inici de les actuacions per habilitar un espai de la sala de revistes com a Fab Living Lab. Igualment, s'han invertit 44.493 euros en la millora dels laboratoris i altres espais docents, el que suposa un 10% d'increment en relació al curs anterior. En el capítol de la direcció i gestió de la facultat, el mes de març hi va haver eleccions al deganat que van comportar la reelecció del doctor Carbonell i el relleu de tres membres de l'equip anterior. Les doctores Anna Badia, Raquel Piqué i Eva Codó van ser rellevades per la doctora Hortència Corell i els doctors Xavier Roquer i Albert Pèlex. Cal agrair-los la seva tasca, així com la disponibilitat d'aquells que han acceptat continuar dedicant-se a la gestió d'aquest centre un altre període. En la direcció del Departament de Filologia Catalana, la doctora Eulàlia Bonet va succeir el doctor Daniel Casals i a la del Departament d'Art i Musicologia, el doctor Manuel Castinyeires fou substituït per la doctora Montserrat Claveria. Igualment, les professores Alerna Kirchner, Elisabet Pla de Vall, Meri Torres i Mireia Llinà i els professors Francesc Rueda, Jordi Vallverdú i Rafael Cornudella han assumit la coordinació de diferents títols oficials de grau i de màster. L'equip de deganat els agraeix la disponibilitat a acceptar la responsabilitat i reconeix la feina duta a terme pels seus antecessors. El degà, a les seves funcions de representativitat, ha participat activament en els òrgans de govern de la universitat establerts pels estatuts. Alhora, ha participat en les comissions de personal acadèmic, de programació acadèmica i de doctorat, i a proposta de l'equip de govern ha continuat participant en diverses comissions i grups de treball. Particularment en la comissió de redacció del nou model de distribució del pressupost a centres i departaments, en el grup de treball sobre els processos de qualitat de la universitat i en el grup de constitució d'una xarxa iberoamericana de recerca i transferència. Aquesta presència del centre s'ha completat amb la pertinença de les vicedeganes i el vicedegà en òrgans electius com són el claustre, la comissió d'alumnat i ocupabilitat, la comissió d'economia i organització i la comissió de transferència i projectes estratègics. A més, cal tenir en compte la presència dels directors i directores del departament i altre professorat de la facultat en qualitat de representant del Consell de Govern o dels agents socials. En el capítol de distincions i premis, el projecte docent i interfacultatiu, Campus d'Arqueologia i Paleontologia, presentat per la facultat, ha estat reconegut amb la distinció Jaume Vicenç Vives, que anualment atorga a la Generalitat de Catalunya experiències docents innovadores. És la primera vegada que la facultat rep aquest reconeixement col·lectiu per la seva innovació en la docència. Assumint el risc d'oblidar-nos d'algun nom i demanant excuses d'antuvi, volem recordar també els diversos professors i professores que han estat distingits amb premis o nomenaments honorífics i aquells que han aconseguit finançament per realitzar la seva recerca en processos molt competitius. Altres companys i companyes han acomplert el temps de la seva tasca en primera línia. Són els professors Jordi Estevez, José Luis Martín Ramos, Alan Riff i José Enrique Ruiz Domènech. I les professores Maria Campillo, Anna Estany, Carme Riera i Victòria Solanilla.
Per acabar, no volem deixar passar l'ocasió sense recordar especialment el traspàs recent del doctor Josep Fontana, catedràtic d'Història Contemporània, que fou professor i degà d'aquesta facultat. Si realment el que hem fet és fer memòria, i això significa mantenir viu el record, no s'entendria ni seria just preterir la situació sociopolítica convulsa en què hem estat submergits en el nostre 50è curs. La institució universitària, i tampoc la UAB, no és una illa paradisíaca habitada per la innocència que ignora el que hi ha més enllà del mar que la rodeja. Al contrari, ha de ser una clariana al vell mig de la boscúria de la societat, i la Facultat de Filosofia i Lletres n'és el pi més antic i en vol ser un dels més robusts. Aquest arbre, que ha trobat la forma d'autorreplantar-se quan és consumit pel foc, està mancat d'una branca que recordem especialment en fer memòria del curs transcorregut, el doctor Oriol Junqueras. Benvolguts, benvolgudes, aquests han estat uns esquitxos de vida del centre que, insistim, no han tingut la pretensió de confegir una memòria exhaustiva. Ens el repàs d'alguns aspectes singulars de la nostra facultat. Moltes gràcies. Una fletxa d'ocells clavant-se al cel hauria estat, pel bard antic, l'auguri d'aquells petits i obscurs errors a tema quan els déus descendeixen per jutjar. El trobador n'hauria fet l'anècdota del seu impuls poètic del bon temps. La lírica romàntica, un patètic símbol del pas dels anys irredimible. I l'autor postmodern hi veu la imatge d'humana lleugeresa i inconsistència, de tanta vida fora d'un mateix. Aquests ocells, però, no són de lluny. No són grues, ni ànecs, ni cigonyes. Fan niu a prop, enmig de camps i boscos. I aviat la formació d'ordre inexacta es fon amb un estol que voltoneja excitat i convuls cases enllà. Són gavians argentats per sobre el cel, no pas d'un mar després de la tempesta, ni d'un port quan retornen les barcasses, sinó d'un gran abocador pudent. Rates de mar abans, són carronyers d'un món que es llença en munts d'escombraries. Definitivament han emigrat de l'àmbit natural que els pertanyia, de la vida cruel, incerta, dura, cap a un constant estat del benestar, on la dieta és menys fresca i més segura, i on poden perdre el temps en barallar-se, sense raó aparent, potser per tedi, pel cos buit d'una nina sense cap. Jordi Julià. Agraïu-me el coll tan llarg, periscopi de l'arbreda. Amb ell vaig espiar el cel i us puc jurar que sí cap. Amics, doncs, resteu tranquils, ja sabeu que hi tindreu lloc. Assaboriu cada instant com jo he mastegat les fulles, olorant el moviment, xiulador de danses lentes que es poden ballar amb el vent. Miracle Sala Ferrer. Bon dia. Marta Segarra Montaner és catedràtica de Literatura Francesa i Estudis de Gènere a la Universitat de Barcelona, on va fundar el 1994 el Centre Dona i Literatura, del qual va ser directora fins al 2013, així com la càtedra UNESCO Dones, Desenvolupament i Cultures, fundada per ella el 2004 fins al 2015. La seva vinculació amb el Centre d'Études Féminines et d'Études de Genre de la Universitat de París 8 l'ha dut a formar part del centre de recerca més prestigiós de França. Em refereixo al Centre National de la Recherche Scientifique, on Marta Segarra és directrice de recherche, concretament al Laboratoire d'Études de Genre et Sexualité. Som davant, doncs, d'una investigadora de referència internacional que em sento feliç de presentar, convidada a casa nostra per fer la conferència inaugural d'un curs diferent, on l'autònoma ha gosat apostar justament per significar la diferència en posar en marxa un grau d'estudis de gènere, l'únic a Catalunya i a l'Estat espanyol, amb un equip docent format per especialistes d'aquesta universitat de renom indiscutible que tinc l'honor i la responsabilitat de coordinar. En moments molt menys comprensius
no diré favorables perquè no sé si encara ho són, no? En moments molt menys comprensius, Marta Sagarra ha estat una lluitadora infatigable, implacable, per atorgar als estudis de gènere i sexualitat el lloc que mereixen en l'àmbit acadèmic. I moltes de nosaltres, sense cap mena de dubte, hi estem en deute. Per mi, personalment, no és només una pensadora que admiro i llegeixo, sinó una dona que estimo amb diversos sentits dels que atribueix la llengua catalana al verb. Els estudis de gènere i sexualitat travessen tota la tasca de Marta Sagarra com a pensadora i escriptora, des de diverses línies de recerca que tot sovint s'entrecreuen i fan de mal separar. En destriaré cinc. Primer, les escriptores magrebines, especialment francòfones. Tenim la seva publicació Mujeres magrebíes, la voz i la mirada en la literatura nord-africana. Segona línia, l'obra i el pensament d'Hélène Cixous. Tenim el seu text Rêver, croire, penser autour d'Hélène Cixous i el reader que va publicar per Columbia University Press, The Portable Cixous. Tercera línia, la humanimalitat, la relació entre l'animal i l'humà, seguint el rastre d'una línia molt derridiana, de Ménagerie, Thinking of Animals After Derrida. Quarta línia, la comunitat i la seva articulació política. Tenim també el volum del qual ella n'és editora, Repensar la comunitat des de la literatura i el gènere. I la cinquena línia, que és on més ens hi hem trobat, el cos i el desig. I destacaria algunes publicacions com són Le désir et ses interprétations, Traces du désir, Escriure el desig, de la Celestina Maria Mercè Marçal, o Teoria de los cuerpos agujereados. Moltes gràcies per ser aquí, Marta. És un honor per nosaltres. La conferència que ens oferirà la doctora Sagarra porta per títol Traduccions polítiques i culturals del gènere al món. Bé, moltes gràcies, Mary, per aquesta presentació i moltes gràcies per haver-me convidat a aquesta conferència, a impartir aquesta conferència i a celebrar, per tant, el 50è aniversari de la creació de la Facultat de Filosofia i Lletres i també de la Universitat Autònoma de Barcelona, que, com s'ha dit, va començar a impartir docència a l'octubre del 68. Pocs mesos després, doncs, del maig del 68, aquesta revolta històrica que es va produir no només a París, sinó a molts llocs del món, protagonitzada sobretot per estudiants. A París, un dels focus més importants del fenomen aquesta revolta va servir, entre altres coses, perquè es creés la Universitat Experimental, com se li va dir, de Vincennes, pensada per un grup d'intel·lectuals, entre altres Hélène Cixous, que com ha recordat la Mary, doncs, és un dels objectes de la meva recerca, que volien renovar l'antiga universitat que consideraven fossilitzada. A aquesta universitat experimental s'hi parlava de temes i de perspectives que no tenien cabuda a la universitat tradicional, com per exemple el feminisme, que és d'on deriven els estudis de gènere. És també a finals d'aquesta dècada dels 60 on es creen la majoria dels departaments d'estudis de dones, com es deien en aquell moment, Women's Studies, els departaments i els programes d'estudis als Estats Units, al món anglòfon, i que es transformaran després en els estudis de gènere. En general, aquests programes són sobretot de postgrau, màster i doctorat, i així, un dels primers programes de doctorat en estudis de gènere, si no el primer, perquè hi ha un debat sobre això, a Europa, es crea aquesta Universitat Experimental de Vincennes l'any 74, o sigui, una mica després de la seva creació, fundat precisament per Hélène Cixous. Aquest doctorat encara continua avui dia a la mateixa universitat, que es diu, ha canviat una mica de nom, es diu Universitat Paris 8, Vincennes Saint-Denis, ja que va ser traslladada a aquesta població propera al nord de París, Saint-Denis, que es caracteritza per la seva diversitat ètnica i cultural. 44 anys després d'aquesta data, el 74, la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat Autònoma de Barcelona inaugura doncs un nou grau d'estudis de gènere, coordinat per la professora Mary Torres, com se'ns ha dit, el primer de l'Estat i d'Europa, que ha despertat grans expectatives, tal com se m'ha dit, és a dir, una important matrícula i fins i tot doncs una pujada important de la nota de tall.
La difusió del concepte de gènere amb referència a l'estudi de les diferències sexuals i les relacions socials entre els sexes, com es diu, sembla haver estat, doncs, una història d'èxit, com es diu. Però quins són els orígens acadèmics del gènere i els estudis de gènere al món? Aquesta història va començar, com saben bé les persones com la Mary Torres i el professorat d'aquest grau, però ho recordaré pels qui no són especialistes en el tema, aquesta història del gènere va començar a finals dels anys 40 i principis dels 50 en el discurs mèdic als Estats Units, per tal de distingir el sexe dit biològic i considerat un donat que no es pot canviar si no és de manera artificial, amb medicació i amb cirurgia, de tots els factors socials i culturals que ens defineixen com a homes o com a dones i, per tant, dels valors que conformen la masculinitat i la feminitat. Tant el sexe com el gènere, per tant, en el seu començament, es plantejaven de manera binària, home-dona, masculí-femení, mascle-femella. Tot això ha canviat al llarg dels anys. El naixement del terme gènere, en aquest sentit, va ser seguit a poc a poc de la seva institucionalització en el món acadèmic. Primer a l'àmbit de les ciències humanes i socials, sobretot a la història, la sociologia, els estudis literaris, la filosofia, l'antropologia i les ciències polítiques, i després gairebé a totes la resta de disciplines gràcies al desenvolupament d'aquesta àrea dels estudis de gènere. La noció de gènere també ha gaudit d'un èxit similar en les polítiques públiques a través del que s'anomena en català gender mainstreaming, o que podríem traduir per transversalitat del gènere en tot tipus de polítiques, però especialment en els programes com els que s'implementen contra les violències de gènere o per la igualtat d'oportunitats i de remuneració en el món del treball. Avui dia es pot afirmar que gènere significa molt més que el gènere aquest del començament. Als nostres dies s'utilitza el terme per parlar del sexe biològic, entre cometes, en contra del que significava quan va néixer, com he recordat. A més, el terme gènere tendeix a referir-se també a la sexualitat i està present quan parlem de problemàtiques relacionades amb la classe, la raça, entre cometes, la identitat nacional i la religió, entre altres, gràcies al concepte d'interseccionalitat, que designa com les opressions i les relacions de poder, en general, sempre estan entrelligades. Per exemple, no es pot separar la relació de poder basada en el gènere de la fonamentada en la raça, terme que aclareixo, ja no s'utilitza en biologia perquè no correspon a una realitat, diríem, però sí en les ciències socials, ja que continua sent vigent per caracteritzar les desigualtats que pateixen les persones o grups racialitzats, és a dir, que la majoria de la població dominant considera d'una altra raça entesa com a origen ètnic. Encara que la paraula gènere prové del francès, el terme gender es va utilitzar per primer cop en el seu sentit actual als Estats Units i en anglès. És interessant veure com algunes llengües han importat el terme anglès sense traduir-lo, com passa amb el japonès, per exemple. Altres l'han adaptat, com és el cas de l'alemany i el finès, o bé l'han traduït pel seu equivalent etimològic, que és el cas de les llengües romàniques com el català i el castellà. Actualment, gairebé totes les llengües tenen un equivalent, un terme que designa el que entenem per gènere. Tanmateix, aquest abast global del gènere, a través de la traducció a altres llengües i contextos culturals, s'ha trobat amb molts obstacles i problemes. És a dir, que és una història d'èxit, però d'un èxit, diríem, aconseguit de manera amb una lluita aferrissada i implacable, com ha dit la Mary Torres. Tot i que la legitimitat del gènere com a instrument científic i polític ha estat àmpliament reconeguda des de fa dècades en moltes regions del món, com el nord d'Europa i d'Amèrica, en altres zones d'Europa i també del món, tant el concepte de gènere com el camp dels estudis de gènere són objecte de debat i de controvèrsia quan no són senzillament prohibits en alguns casos. Això és així, per una banda, perquè tots dos, el gènere i els estudis de gènere, estan lligats a qüestions polítiques i legals com els drets humans, la igualtat d'oportunitats, les sexualitats dites minoritàries, entre altres qüestions, diguem-ne, candents. Per tant, el seu estatus depèn de les institucions polítiques, fins i tot en els estats dits democràtics.
les recents campanyes contra el gènere a Polònia, Hongria, al Brasil, on la figura de Judith Butler, que és una de les representants simbòlicament més importants dels estudis de gènere, va ser cremada fins i tot als carrers, en són un exemple. Però fins i tot a França, un país on la democràcia i els drets humans semblen més consolidats que els països que he citat, diríem, hi va haver fa pocs anys, i encara dura, una controvèrsia pública sobre la denominada la teoria del gènere, com si n'hi hagués una només, no? Quan en realitat hi ha moltes teories sobre el gènere i algunes fins i tot oposades entre elles. Aquesta polèmica va néixer al moment en què el matrimoni entre persones del mateix sexe, dit matrimoni per a tothom a França, estava a punt de ser legalitzat. Aquest és un altre exemple de com el gènere pot quedar atrapat en tempestes polítiques i en programes polítics manipuladors. Per altra banda, en nom de l'antiimperialisme, alguns i algunes intel·lectuals occidentals i no occidentals han alertat contra la importació acrítica de conceptes o termes com gènere o feminisme. A finals dels anys 90, tal com ha recordat recentment Eric Fassin, els sociòlegs francesos Pierre Bourdieu i Loïc Vacon van afirmar que l'imperialisme no s'aplica només a l'economia, sinó també als camps acadèmics i culturals, com per exemple, els cito, els estudis culturals, els estudis sobre minories, els estudis gais i els estudis de dones. Als Estats Units, feministes lesbianes i de color, afroamericanes i xicanes, sobretot, ja feia temps que criticaven, titllant-lo d'excloent, el feminisme mainstream i, per tant, els estudis de gènere que se'n derivaven, perquè estaven basats, segons aquestes crítiques, en un subjecte polític dona en singular, com si totes les dones fossin blanques de classe mitjana i heterosexuals. En l'escena internacional, activistes i intel·lectuals com Fàtima Mernissi al Marroc o Nawal el-Sadawi a Egipte també van denunciar la importació del feminisme occidental com una forma de neocolonització cultural, mentre que acadèmics i acadèmiques occidentals han criticat un altre fenomen, que és el feminacionalisme, com s'ha dit, o l'homonacionalisme, que consisteix en oposar els països democràtics que, oh, quina casualitat, sempre estan a l'espai occidental, que respecten, almenys en el pla legal, els drets de les dones i de les persones homosexuals, a la resta de països que se situen a altres parts del globus i que són considerats endarrerits, misògins i homòfobs de manera unànim. Això ha servit en clau interna d'alguns països europeus per rebutjar les influències de cultures forànies o de creences misògines i fins i tot terroristes com l'islam, suposadament compartides per totes les persones d'origen estranger i provenients de certs països i que constituirien així un perill per les llibertats del propi país anomenat d'acollida. Els partits i grups d'ultradreta no són tan refinats com els que practiquen aquest feminacionalisme o homonacionalisme. Com hem vist al míting de Vox a Madrid de fa una mica més d'una setmana, ataquen indiscriminadament la immigració, el feminisme i els lobbies gais en nom d'un retorn a les suposades arrels ideològiques de la nació, en el nostre cas espanyola. A diferència d'aquestes crítiques conservadores, les mateixes intel·lectuals que van denunciar la importació del feminisme occidental com una neocolonització, com les que he citat, Mernissi i el Sadawi, han defensat, però, altres estratègies feministes i han intentat promoure altres sentits del concepte de gènere en lloc de simplement rebutjar-lo com una importació americana o com un signe d'aculturació. Per consegüent, la globalització, les societats cada cop més diverses culturalment, la mobilitat creixent de les persones i els moviments migratoris massius, així com les reaccions a aquests fenòmens, com el reforçament de les fronteres i la creació de nous murs, tant físics com simbòlics, que han de consolidar sobiranies i identitats nacionals obsoletes, fan necessària una aproximació transnacional i interdisciplinària al gènere que ens pugui ajudar a pensar analíticament i també pragmàticament la creixent complexitat de les poblacions i de les cultures. Així, els estudis de gènere, i estic segura que és el que es farà en aquest nou grau que comença enguany aquí a la Facultat de Filosofia i Lletres de l'Autònoma, atès que ja hi ha una massa crítica entre el professorat, que és expert en aquestes qüestions i treballa des de fa molt temps, i atès també que la coordinadora n'és la professora Meri Torres, que ja fa això des de fa molts anys,
Els estudis de gènere, deia, cal que analitzin els viatges i creuaments de les idees i conceptes al voltant del gènere i, per tant, referents també a la sexualitat i al feminisme en llengües i cultures diverses, amb el fi de no tancar-nos en el nostre petit món pensant-nos que és l'únic o el més important. Hauríem de tenir sempre present que la noció de gènere s'entén de manera diferent en contextos socials, polítics i culturals diversos i que els estudis de gènere també s'han desenvolupat o s'estan desenvolupant de maneres diferents en aquests contextos. No és el mateix parlar de gènere a Helsinki que a Barcelona o a Nova York que a Casablanca o a Tòquio. Per agafar casos relativament propers al nostre, els estudis de gènere s'han establert de manera diferent i gràcies a lluites, com deia, aferrissades i sovint complexes, fins i tot en països on avui dia són plenament institucionalitzats i respectats, com els Estats Units, el Regne Unit o Finlàndia, tal com ha analitzat, per exemple, la filòsofa finlandesa Tuija Pulkkinen. En canvi, al Marroc i a l'Estat espanyol, els estudis de gènere tenen una història més recent. A casa nostra, en el pla acadèmic, els estudis de gènere van tenir un gran impuls institucional, fins i tot entre els anys 2004 i 2008, però la crisi econòmica i, sobretot, la successió de governs conservadors, fins fa poc, n'han enlentit considerablement el desenvolupament. Ara s'està intentant, jo crec, remuntar aquesta paralització, que no era tal, perquè els estudis de gènere, evidentment, continuaven estant practicats per totes aquestes especialistes i aquests especialistes, però sí que havien perdut una mica el suport institucional, que aquesta és una bona mostra, el fet que comenci el grau d'estudis de gènere a l'Autònoma crec que torna a estar una mica actiu. Cal, però encara queden passes per fer i sobretot penso en el reconeixement dels estudis de gènere com una àrea de coneixement, que és una acció que estan fent una sèrie de professores de diverses universitats de l'Estat i que penso que potser pot arribar a tenir efecte aviat, depèn una mica de la situació política com evolucioni, esclar. Per agafar un altre exemple, el del Marroc, els estudis de gènere han rebut recentment el suport del poder polític, un suport interessat, i a més, els estudis de gènere en la seva versió, diguem, més reformista i menys radicalment crítica, començant pel rei d'aquest país veí, com una manera de contrarrestar l'oposició política que constitueixen els moviments islàmics, tot i que això dona una idea falsa també perquè existeix un feminisme islàmic i, per tant, s'ha instrumentalitzat també els estudis de gènere en aquest país per presentar els moviments islàmics com un bloc també. A França, un altre país veí, també és interessant analitzar el cas, ni que sigui breument, ja que la institucionalització dels estudis de gènere és molt més recent a França del que caldria suposar, atesa la importància dels feminismes francesos en la història d'aquests estudis. A més, l'ús del terme gènere s'ha transformat a França en una qüestió política que provoca debats acalorats entre la classe política i també la ciutadania. La resistència als estudis de gènere a França està lligada a una identitat nacional imaginada, com totes, com proven les controvèrsies al voltant d'un feminisme a la francesa, que han esclatat els darrers anys, per exemple, recentment, amb les reaccions al moviment MeToo, que a França se n'ha dit «Balance ton porc», denuncia el teu porc. Es va parlar fa uns mesos, de la carta oberta que 100 franceses, la més coneguda de les quals és l'actriu Catherine Deneuve, no es pot dir que sigui especialista en estudis de gènere, però van publicar al diari Le Monde, però sí que hi havia algunes persones que treballaven en estudis de gènere dins de la llista de signants, van publicar doncs al diari Le Monde aquesta carta oberta per tal de denunciar els excessos, segons elles, de la campanya contra l'assetjament sexual i la violència contra les dones, que, com he dit, es coneix allà sota el hashtag Balance ton porc. Els arguments que es van esgrimir eren, entre altres, que a França hi ha una, cito la carta, una harmonia entre els sexes que és particularment francesa i que ara es veuria amenaçada per un nou feminisme importat dels Estats Units, continuo citant, que comporta odi als homes i a la sexualitat. El recurs a l'excepcionalitat francesa en tots els àmbits respon sovint, ho dic a tot el cor perquè jo provinc dels estudis francesos i encara els practico, però cal reconèixer que respon sovint a la nostàlgia d'un passat colonial i a una pèrdua de capitalitat cultural malpaïda.
no és l'únic país. També ara fa poc, d'aquí dos dies, he d'estar en un tribunal d'una tesi a França sobre com les corrides de toros, de braus, des del segle XIX han constituït una part importantíssima de la identitat nacional espanyola. I justament el diumenge passat em va captar l'atenció que a la portada del diari La Razón hi havia una imatge, bé, no sé si era exactament la portada, ja ho vaig veure a internet, però en tot cas una imatge a tot color i a tota plana d'una noia embolicada amb la bandera espanyola, perquè és una noia que fabrica banderes espanyoles, i just a sobre un altre titular que deia «Los toros son cosa de jóvenes». En lloc de «son cosa de hombres», «son cosa de jóvenes». No és casual, penso jo, que en la mateixa pàgina s'estiguessin lligant aquestes dues qüestions, ja que això demostra que aquesta empresa que va començar al segle XIX, i sobretot a partir del desastre de Cuba, doncs, hagi continuat fins al segle XXI. Però tornant a França, el recurs a l'excepcionalitat francesa, com deia, respon sovint a aquesta pèrdua de capitalitat cultural degut a la nostàlgia també, o degut a aquest passat colonial que no s'ha oblidat, i al·legar la particularitat cultural francesa aplicada a la qüestió del feminisme i la sexualitat ve de molt, molt més lluny que no l'exemple que he donat. I una prova n'és l'escàndol entorn del que va ser gairebé el president, bé, fent política ficció, no?, que hauria pogut estar el president de la República Francesa, Dominique Strauss-Kahn. En aquella època també hi va haver-hi feministes, o persones que es deien feministes, que el van defensar clamant contra el puritanisme d'influència nord-americana. Tornant al fil que deia de les diferències en la comprensió de la noció de gènere, si volem estudiar la transferència i contaminació d'idees més enllà de les fronteres de tot tipus, i més concretament l'abast i els sentits dels usos del gènere i els estudis de gènere, així com els seus efectes polítics, convé mobilitzar, penso, la noció de traducció cultural, entesa com una teoria i una pràctica que revela els límits dels discursos hegemònics i universalitzadors, tot contribuint a situar el coneixement en contextos determinats. Aquesta aproximació revela que el gènere, tal com afirma la historiadora John Scott, no és un concepte aplicable de manera universal segons paràmetres prefixats, sinó que, al contrari, la noció de gènere es modifica i s'enriqueix quan s'utilitza en contextos polítics i culturals diversos i en llengües també diferents. Així, doncs, podem defensar, com ha escrit Eric Fassin, el cito, que la circulació internacional del gènere és una qüestió de traducció més que d'importació i que la diferència rau en la contextualització. En altres paraules, cal investigar com la noció de gènere i els estudis de gènere han circulat internacionalment malgrat o gràcies a aquestes diferències. Per això és necessària una interdisciplinaritat a la qual contribueixin disciplines com la filosofia, la sociologia, els estudis literaris i culturals, l'antropologia, la ciència política, el dret i això com a mínim i moltes altres també. En totes aquestes disciplines, la Universitat Autònoma de Barcelona té expertes i experts en gènere, la qual cosa la converteix en una institució molt adient per a tal tipus d'aproximació plural i pluridisciplinària. Deia que per estudiar la circulació i la translació d'idees, el sentit, l'abast i les polítiques dels usos del gènere, així com el desenvolupament dels estudis de gènere, convé recórrer a la noció de traducció cultural, que implica una teoria i una pràctica de responsabilitat política. Com a pràctica, tal com explica Judith Butler, que ha treballat molt sobre la qüestió de la traducció i que està ara mateix a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, fent un seminari sobre aquesta qüestió de la traducció del gènere, la pràctica de la traducció cultural, en mostrar les limitacions d'aquests discursos hegemònics, fa possible transformar categories fonamentals. La traducció cultural no és contrària, a més, a les estratègies polítiques per defensar i fer valdre els drets de les dones i de les minories a tot arreu, sinó que pot contribuir, defensa Judith Butler, de nou, a l'articulació d'un conjunt de valors comuns i a la promoció de pràctiques que tinguin en compte l'especificitat i la diversitat de cultures, que promoguin el respecte a l'alteritat cultural sense caure en un argument culturalista acrític. Tornant a citar John Scott, el concepte de gènere, o la noció de gènere, és més útil quan apunta a investigar sentits específics, ja siguin de relacions socials o de proclames retòriques, que no quan sempre de manera
com generalitzadora i homogènia. Scott adverteix així que els diferents sentits del gènere no són fàcilment assumibles ni traduïbles, de vegades. Si intentem fer-ne una traducció ràpida, el gènere perd la seva agudesa crítica i es torna una closca buida o un terme de moda sense sentit. Aquesta historiadora feminista proposa que sotmetem usos específics de la paraula gènere a una, el que anomena una prova de traducció, per tal de valorar el grau en què el gènere comporta pensament crític i, per tant, és una categoria d'anàlisi útil. Traduir requereix fer atenció als sentits particulars que les paraules i els conceptes tenen o adquireixen en cada llengua, depenent del context de la seva producció i emissió. Per tant, la traducció implica resistir a la temptació de generalitzar. A més, la traducció cultural està molt atenta a les maneres en què els contextos de recepció alteren necessàriament els sentits de la llengua original. Cito: les diferències lingüístiques, cito Tuija Pulkkinen, que he mencionat abans, les diferències lingüístiques i més precisament les divergències en els usos lingüístics apunten a diferències culturals que no es poden esborrar i que, per tant, no s'han de passar per alt. En aquest sentit, s'ha de tenir en compte no només com es tradueix el gènere i els estudis de gènere en diferents llengües i contextos acadèmics o no, sinó també quins accents, en sentit tant literal com sobretot diguem-ne figurat, agafen aquests usos en cada context lingüístic, cultural i polític, també segons si el concepte de gènere és emprat en disciplines diverses, no és el mateix a vegades emprar gènere en una disciplina que en una altra, i també cal dir-ho per generacions diferents d'estudiosos i estudioses. La traducció cultural, tal com Jacques Derrida i altres teòrics de la traducció han argumentat, ha de reconèixer la singularitat i la irreductibilitat de certes pràctiques lingüístiques i culturals. Per tal de no trair la llengua i el sentit originals, la traducció ha de ser una tasca activa de recepció i creació en un context donat, però pot obrir noves possibilitats perquè el terme gènere es desplegui per camins inesperats per als estudis, per als mateixos estudis de gènere, i així permetre la pluralització dels feminismes de gènere, com també s'han anomenat. En aquest sentit, podem dir també amb Derrida que sempre es guanya alguna cosa amb la traducció. Ens podem preguntar aleshores si amb les especificitats que presenta el desplegament dels estudis de gènere en contextos geogràfics, culturals i polítics diferents, es pot bastir el que podem anomenar una comunitat epistèmica al voltant d'aquest concepte i també, evidentment, del camp dels estudis de gènere. Jo contestaria afirmativament aquesta pregunta, que sembla una mica contradictòria amb el que acabo de dir fins ara, no? Que el gènere agafa sentits diferents, particularitats diferents segons cada context i cada llengua. Però, tot i així, penso que podem constituir podem anomenar una comunitat epistèmica, però pensant en una comunitat acadèmica que no es basi en l'homogeneïtat i la identitat, sinó que es mogui per un desig de sempre pensar més enllà de la zona de confort, més enllà de les certituds, les certeses que podem tenir, també de les creences, fins i tot polítiques, que puguem tenir, i, per tant, una comunitat que estigui alimentada per l'heterogeneïtat i la diferència. Així, per exemple, doncs hi ha moltes persones en els estudis de gènere que pensen que és contradictori o que no es pot parlar d'un feminisme islàmic, no? Però es pot parlar perquè existeix, diríem, no? Si hi ha persones dins dels estudis de gènere que es defineixen com a feministes islàmiques, doncs el que cal fer és escoltar-les, debatre i així a crear aquesta comunitat epistèmica, com deia, que no es basa en l'homogeneïtat, en les mateixes creences i conviccions, sinó que té cabuda per moltes posicions diferents. Per acabar, presentaré un exemple precís de constitució d'una comunitat epistèmica al voltant del gènere que va coincidir, i torno al començament de la meva xerrada, amb la celebració al maig de 2014 d'un col·loqui internacional organitzat pel Centre d'Estudis de Gènere de la Universitat París 8, titulat La primavera internacional del gènere, els efectes científics i polítics de la institucionalització i la internacionalització d'un camp. Torno a aquest començament perquè, evidentment, la primavera
Internacional del Gènere feia al·lusió a la primavera del maig, que també a vegades es diu el maig del 68, a França es coneix com la primavera del 68 també, i evidentment també feia referència, en l'any 2014 estava la qüestió molt més candent, a totes les primaveres àrabs que havien tingut lloc poc abans de la celebració d'aquest col·loqui. Doncs bé, en aquest col·loqui, representants d'universitats europees, americanes, del nord i del sud i del centre, i africanes, van analitzar les formes i efectes locals que provoca la institucionalització dels estudis de gènere, fenomen del qual aquest nou grau és un bon exemple, així com del procés d'internacionalització d'aquests estudis en el context geopolític global. Va ser una mirada crítica la que es va llançar, perquè és evident que, d'una banda, tots volem la institucionalització dels estudis de gènere, però no segons a quin preu hàgim de pagar aquesta institucionalització, perquè, com deia en el cas del Marroc, encara que al Marroc hi ha col·legues que estan treballant de manera boníssima i molt coratjosa, però dins dels estudis oficials, a vegades, com deia abans, el que s'agafa és una versió dels estudis de gènere com menys crítica possible i com més reformista millor, no? Com del feminisme també. El que passa que en aquell país, com que hi ha molt camp també per córrer, doncs a vegades el simple reformisme ja aconsegueix fites notables. Doncs bé, la internacionalització, per concloure, és una mica el que he estat dient fins aquí. És a dir, també tothom, dins dels estudis de gènere, volem que sigui un camp internacional, que sigui un camp internacionalitzat en tots els països on els estudis de gènere ja existeixen, encara no existeixen o existeixen de formes diferents en el nostre. El que passa és que la internacionalització també ha de ser crítica justament per tot el que he estat explicant, pel fet que la traducció, entre cometes, en el sentit ampli del terme, no pot ser automàtica, no pot ser mecànica, sinó que ha de ser molt, molt crítica i molt ben filada per tal que el gènere s'apliqui bé a cada context i a cada llengua diferent. Tornant a aquest col·loqui que us deia com a exemple de constitució d'una comunitat epistèmica al voltant del gènere, algunes de les preguntes que van guiar els debats són les següents, que crec que són preguntes que es poden plantejar també en aquest nou grau d'estudis de gènere a l'Autònoma. La institucionalització del camp d'estudis representa forçosament una americanització, i quan diem americanització pensem en Estats Units especialment, és a dir, la bibliografia, jo potser no tant pel meu costat francòfon diríem, però en estudis de gènere es tendeix molt a donar sempre bibliografia anglòfona, perquè és la que tenim més al nostre abast, fins i tot a vegades més a l'abast que no bibliografia en llengües que en són més properes que l'anglès ni que sigui per veïnatge, com és el castellà o l'espanyol, perquè hi ha moltíssima bibliografia que ve d'Amèrica, però no del nord, sinó del sud o del centre, i que a vegades doncs, queda una mica tapada per aquest gran pes de la bibliografia en anglès. És a dir, això comporta una altra pregunta a la qual ja he al·ludit. Aquesta internacionalització i institucionalització del camp d'estudis de gènere implica forçosament un esquema d'extensió hegemònica i fins i tot, podríem dir, neocolonial per part dels Estats Units, però també per part de països com el nostre que ens considerem doncs, europeus, del primer món, etc. O a l'inrevés també, la internacionalització dels estudis de gènere pot comportar altres maneres de concebre les connexions entre allò local i allò global, el centre i la perifèria, o encara més entre diverses formes de localització per fugir del binarisme tal com s'ha fugit en alguns sectors dels estudis de gènere, en molts sectors, del binarisme home-dona, masculí-femení, doncs també hem de fugir d'aquest binarisme centre-perifèria. No? En paraules d'en Berger, el que cal és estudiar les connexions entre diverses formes de localització dels estudis de gènere i del gènere. En un moment històric i polític, i amb això acabo, en què cal travessar fronteres, bastir ponts i fomentar connexions entre diferents zones del món, aquesta traducció cultural del gènere i els estudis de gènere penso que és més rellevant que mai. Els estudis de gènere amb accents diferents podran ser, doncs, possibles gràcies a una pràctica de la traducció com a tasca ètico-política resistent i transformadora, que faciliti la construcció de relats compartits, però no
exactament iguals. Crec que el nou grau d'Estudis de Gènere de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la Facultat de Filosofia i Lletres, representa un gran pas en aquesta tasca, així que acabo felicitant el professorat i l'alumnat i dient-vos, doncs, endavant, coratge, perquè caldrà, però sobretot molts ànims i endavant per molts anys. Moltes gràcies, Marta, per aquest repàs i aquesta posada sobre la taula de les qüestions més punyents que hi ha en aquest moment sobre aquests estudis, que són uns estudis que, com ella ha dit, són, diguem-ne, tenen 70 anys. Per tant, tenen l'avantatge de no ser d'aquests que, com els que jo faig, que venen de 2.000 anys, que ja són com, que és molt difícil d'anar canviant. Moltes gràcies. Tanta bellesa, qui no l'admiraria? Però restava lluny dels esguards sol·lícits, en soledat, intacte. Amor, t'estimo amb tota la meva ànima, simple i senzilla, llum dels meus ulls i vida. Sí, de la meva vida. Com la paraula travesses els abismes, fons dels orígens i pura correntia que sempre recomença. Ànima meva, també dins l'invisible cel ets pregona, com en la nit fecunda l'amor que t'enamora. Per confondre'm amb tu, superaria una per una les proves més temibles, fins la del fosc reialme. Vens a trobar-me de dins de mi mateixa, nítid, i em portes, oh flor meravellosa, la vera coneixença. Mira, cap ombra banal, cap artifici no s'interposa entre els teus ulls sorpresos i la vivent imatge. Lliure com ella, dintre el teu palau contemples la pura i simple veritat absoluta en plenitud oferta. A l'harmonia perfecta de l'altura, bella, t'acordes en vincle indissoluble, feliç i apaivagada. Dins el nou ordre, amb la immortal bellesa o gloriosa, la vida veritable engendres i nodreixes. Jaume Medina Casanovas. Pel canal obert que deixen les esquenes, baixa com l'aigua el temps de les promeses. Dormiu i no veieu desfilar els verbs, còdols que desemboquen a altres mars. Veureu, fareu, tindreu, viureu, sereu. No us ho pensàveu. No ho esperàveu, però el cabdal del desencís ha anat pujant i al llit sou el que éreu. Una parella que ja no es mulla i va al revés, en desacord, desfent l'amor apassionadament. Mireia Calafell. Comencem aquesta segona part del lliurament de les distincions Ad Studia Humanitatis Fovenda. Aquesta distinció, en un món en què es reclama amb insistència la implantació decidida dels valors que tradicionalment han afavorit els estudis d'humanitats, la Facultat de Filosofia i Lletres se'n vol fer altaveu, distingint persones i institucions alienes que els hagin incorporat a la seva praxi professional o que hagin afavorit amb el seu ajut la consecució dels objectius docents i de recerca del centre. És per això que ha creat la distinció Ad Studia Humanitatis Fovenda. És una distinció honorífica que consisteix en un diploma acreditatiu i l'oferiment d'un aiguafort a la manera negra de títol La porta del paradís, de l'artista sabadellenc Isidre Manils. Reprodueix un dibuix que forma part d'una sèrie múltiple inspirada en les portes del paradís del baptisteri de la catedral de Florència. Passo la paraula a l'Albert, secretari Albert Pèlex, que farà la glossa dels dos premiats. El Museu d'Arqueologia de Catalunya és una institució hereva del Museu Arqueològic de Barcelona, creat el 1935 sota la direcció de Pere Bosch Gimpera, que inicialment comprengué les seus d'Empúries i de Barcelona. Després de la Guerra Civil, va passar a ser gestionat per la Diputació de Barcelona, que el 1995 en transferí la gestió a la Generalitat de Catalunya. Des d'aleshores, va agrupar, entre d'altres, les seus de Barcelona, Empúries, Girona, Olèrdola, Ullastret i el Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya. Amb l'aprovació de l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural el 2011, el museu ha passat a ser un dels 7 centres adscrits a aquesta agència. Des del 2010, el museu encapçala el projecte Arqueoxarxa, la xarxa de museus i jaciments arqueològics de Catalunya, que s'ocupa de conservar
difondre i dinamitzar aquest patrimoni apropant al ciutadà als espais del territori que mostren les arrels socials i culturals del país des de la prehistòria fins a l'alta edat mitjana. La col·laboració de la Facultat de Filosofia i Lletres i el Museu es remunta als anys inicials del nostre centre i ha estat objecte de diversos convenis, el darrer dels quals actualitzat l'any 2017. Així mateix, el MAC és membre del Campus d'Arqueologia i Paleontologia de l'UAB, que ha rebut la distinció Jaume Vicens Vives 2018 a la innovació docent. A la concessió de la distinció s'ha tingut en compte, doncs, l'esperit de col·laboració del MAC amb la Facultat de Filosofia i Lletres de l'UAB des dels seus inicis, quan el 6 de desembre de 1971 es va signar un conveni de col·laboració entre la UAB i l'Institut de Prehistòria i Arqueologia de la Diputació de Barcelona per constituir l'Institut Universitari de Prehistòria amb seu a l'aleshores Museu d'Arqueologia de Barcelona, el qual s'encarregà d'organitzar cursos d'especialització i d'extensió universitària, així com de dur a terme excavacions i programes de recerca. Totes aquestes característiques fan que avui atorguem la distinció Ad Studia Humanitatis Fovenda a la seva modalitat institucional al Museu d'Arqueologia de Catalunya, representat pel seu director Josep Boya Busquet, a qui demano que s'atenci a l'estrada. El doctor David Jou Mirabent és poeta i catedràtic emèrit d'Universitat de Física de la Matèria Condensada del Departament de Física. La seva recerca, feta sovint en col·laboració i per la qual ha estat premiat reiteradament, s'ha centrat en la termodinàmica de processos irreversibles sobre la qual ha publicat articles i llibres d'impacte internacional. Compta amb més d'una quinzena de reculls poètics que han estat traduïts parcialment o total al castellà, francès, anglès, alemany i rus. La seva obra poètica, anterior a 2004, fou aplegada en dos volums, L'èxtasi i el càlcul i L'huracà sobre els mapes. Des d'aleshores ha continuat publicant reculls, els darrers dels quals són poemes sobre ciència i fe i la mística dels dies. És autor també d'una sèrie d'assaigs, entre els quals destaca Déu, Cosmos, Caos, del 2008, i el 2015 va rebre el Premi Cadaqués a Quim Jaume en reconeixement a la seva trajectòria poètica. Tal com expressa l'acord de concessió, el doctor Jou s'ha fet mereixedor de la distinció per cercar sempre la relació entre el coneixement científic i l'humanístic, per reflexionar sobre l'encaix ciència-fe, per comptar amb més d'una dotzena de reculls poètics i diversos assaigs que plantegen respostes a qüestions vitals de la humanitat i per haver estat impulsor decidit de la docència d'una assignatura de lliure elecció que tenia per objectius estendre el coneixement científic entre els estudiants d'humanitats. Totes aquestes característiques fan que avui atorguem la distinció Ad Studia Humanitatis Fovenda a la seva modalitat individual al doctor Jou Mirabent com a testimoni de la frontera difusa entre el saber científic i el saber humanístic. Sisplau, doctor Jou, atensis a l'estrada. Hem ampliat l'espectre i l'hem inclòs en els 50 anys de poetes, lletres i a ciències. I com a agraïment, em sembla que ens llegirà un poema. Gràcies. Jo vaig començar a escriure poesia l'any 68 i recordo que vaig veure els diaris que es fundava aquesta facultat. Vaig pensar que algun dia estudiaria i en canvi vaig acabar la facultat de Ciències. Tot i això, aquesta facultat m'ha fet estudiar molt. L'any 86 van organitzar uns col·loquis sobre cosmologia, física i filosòfica. Gràcies a això vaig aprendre molta cosmologia, perquè llavors només coneixia les equacions especialitzades. Entre el 90 i el 95 em van encarregar que expliqués aquí una assignatura sobre física quàntica optativa en el Departament de Filosofia. I després em van encarregar aquesta assignatura de campus. D'això em van sortir diversos llibres, Reescrivint el Gènesi, Introducció al món quàntic, Cervell i univers, dues cosmologies, de manera que tinc molt a agrair
a la facultat de Lletres, aquella facultat en què no vaig arribar a estudiar, però que m'ha fet estudiar tant a mi, invitant-me a fer de professor. Moltes gràcies per això. I ara el poema que llegiré es titula El professor. Quin privilegi haver pogut parlar tants anys davant d'uns ulls que renovaven contínuament la seva joventut, haver-me sentit ple de savieses més altes que la meva, i des d'elles haver pogut parlar, argumentar, sorprendre, rebatre, demostrar, oblidar-me dels meus límits, de la meva poca gràcia, de la meva veu monòtona, de mi mateix i tot, i en un cel de pissarres i de guix esdevenir tan sols un portador, indigne, ho sé, i obscur, de tantes meravelles. Que siguin elles les que em salvin els seus ulls, si cal salvar-me, o no, millor que no. Millor no interposar-me altra vegada entre el foc de veritat i els ulls que algun instant l'han delejat. Millor l'oblit, la transparència, la joventut, la saviesa, tan eternes en la seva inaccessible abstracció i tan belles, ara, aquí, en la múltiple i efímera presència d'aquests ulls distrets, d'aquests badalls, els veig, d'aquest desinterès amb què prenen nota del que escric a la pissarra. Ah, quan ho comprenguin algun dia, quan em vegin la bellesa, no en paraules d'algú altre, sinó d'ells, llum dels seus ulls, per fi matèria pròpia, quina redempció d'aquests instants on ara veuen solament monotonia. Moltes gràcies. Rectora magnífica, degans a la Facultat de Ciències, Biociències i Traducció, no sé si me'n deixo algun, no, ja l'he dit, degans i deganes estats de la Facultat de Filosofia i Lletres, professors, professores, personal d'administració i serveis, estudiants, doctora Segarra, doctor Jou, senyor Boia, hi havia una vegada, m'han explicat, una reunió convocada per penetrar els misteris quasi insondables de les competències, associades a un grau que, si hem de ser sincers, ho tenia força magre per ser verificat. De fet, encara ho té magre. Les persones triades per participar en la sessió mistèrica eren del més florit que tenia la societat promotora del grau. És cert que, tot i així, anaven una mica atemorides a la reunió. No era la primera vegada que s'enfrontaven amb el repte de millorar una proposta mitjançant l'aplicació de la sinonímia, de la perífrasi, de l'elipsi, de la paràfrasi i del dir sense dir. Tanmateix, en això eren molt poderoses, perquè eren dames en el domini de la llengua. Posades davant de la gran mestra de la lògia de la UAB, per cert, que no dominava el llenguatge com elles, i arribades a haver de triar un mot per definir el concepte donar un primer impuls, elles, ingènues, van proposar impulsar o promoure. Aleshores, com si es tractés dels otomans observant els savis bizantins tancats en els seus caus mentre queia Constantinople, van assistir a un intercanvi d'opinions indocumentades sobre l'oportunitat d'usar, impulsar o promoure, que va durar 20 minuts amb un resultat que va tenir més a veure amb el pas inútil dels minuts que no pas en les exquisicions filològiques. Després d'aquest contratemps, la cosa semblava ja encarrilada i fluïa. De sobte, va saltar la pregunta cabdal que ho qüestionava tot. Los míos saben construir circuitos. ¿Estos qué sabrán hacer? La gran mestra havia deixat fora de joc les adeptes, que astorades no se sabien avenir del que sentien. ¿Qué sabrán hacer los vuestros? La resposta era fàcil. Hacer, hacer, no sabrán hacer nada. Pero quizás sepan ser algo y esto les permita incidir en el hacer de los demás. No va ser la resposta que van donar, perquè la reunió s'allargava massa. Anècdota explicada i obliterada la poca pertinència de la pregunta, ens convé reflexionar sobre què hi ha sota d'aquesta pregunta. La pregunta és només una de les formes d'expressar, penso,
el convenciment general, també a la universitat, que el món de les arts i de les humanitats no és prou productiu. És luxós, gairebé recreatiu. No s'adapta fàcilment als criteris i paràmetres que determinen avui què és socialment beneficiós i què no ho és. Són ja molt lluny els temps quan no es discutia el valor de les literae humaniores, so és l'estudi de la llengua i de la literatura llatines, que eren considerades el fundamentum omnis scientiae, perquè en elles s'hi trobaven incloses totes les arts i totes les ciències. Era el segle XVI. Sort que hem evolucionat. D'altra banda, però, ningú mitjanament il·lustrat no gosa qüestionar públicament la funció social de les humanitats, sense ruboritzar-se. Ara bé, d'això a fer-ne una defensa encesa i prioritària hi ha un abisme. Ho veiem contínuament en el nostre cafè diari, també a la nostra universitat, on hem de lluitar constantment per defensar tractaments singulars que es donen per descomptat en altres àmbits acadèmics. Parlo de tipologies docents, rationes, optativitat... Hem entrat en el segon cinquantenari de la universitat i estem immersos en l'elaboració d'un pla estratègic de la institució, que haurà de fixar no solament objectius, ans sobretot prioritats i, per tant, pressupost per dur-les a terme. En aquest marc, quina ha de ser la funció d'una facultat d'humanitats en una universitat que es vol multidisciplinària, ètica, solidària, autònoma, catalana i internacional? Què ha de reclamar la UAB a la Facultat de Filosofia i Lletres? Benvolguda rectora, la Facultat de Filosofia i Lletres, ho saps, però convé que t'ho recordi, té unes característiques singulars. És la més gran del campus. En relació a la segona, això implica gairebé 300 més d'estudiants de grau, 50 més de màster i 8.100 crèdits matriculats més de grau, és a dir, 136 estudiants homologats. En termes de comptabilitat analítica, tot i que no tenim dades actualitzades, és fàcil deduir que devem presentar un balanç força positiu, atès que els costos materials de la nostra docència són minsos, sovint l'espai, la pissarra i un guix. I els costos en recursos humans s'han anat equilibrant amb el de la resta d'àrees de coneixement en el darrer trienni. Per tant, ja no costem tan car. D'altra banda, quant a la programació d'estudis, és una facultat dinàmica, no solament per necessitat, que també, sinó també per convicció. Estem substituint amb èxit estudis amb poca demanda per altres més adaptats als interessos socials i dels estudiants. Programem amb èxit, però amb molt d'esforç, estudis de nou encuny, únics en el sistema universitari hispànic i a voltes europeu. Comptem amb 6 títols acreditats amb excel·lència. Acollim el 85% de persones adultes que decideixen accedir al coneixement universitari. En les darreres convocatòries d'ICREA Acadèmia i del ERC, el nostre professorat ha estat reconegut de vegades amb exclusivitat. Mantenim i dinamitzem l'activitat cultural del campus. Som un bon model del que ha de ser la governança d'un centre, perquè és un centre complex com el nostre, bona complicitat i convergència d'interessos entre el deganat i els departaments. I també som una mostra de com es pot contribuir a la governança de la universitat des de la cooperació i des de la solidaritat. Aquesta confiança interna fa que a hores d'ara, per indicació teva, liderem una aventura engrescadora juntament amb les facultats de Ciències i Biociències, però de resultat molt incert. Organitzar un títol en Ciències i Humanitats que té un encaix difícil en el nostre sistema universitari, atesa la divisió estanca i malauradament maniquea, que vol dir una cosa és bona i l'altra és dolenta, entre els conceptes de ciències i humanitats. Els mots ja ho diuen tot. Scientia, allò que es coneix i se sap. Participi de present del verb scio. Scientia vol dir allò que es coneix i se sap. Enfront de humanitates, allò que tracta de la ciència humana.
com si el que ateny l'essència humana no fos susceptible de ser conegut i, a la inversa, allò que es coneix no atenyés la humanitat. I encara més perversa és la reducció popular que n'ha fet la societat amb un cert menyspreu d'una de les parts, ciències i lletres. Així s'associa el concepte ciència a tot allò que fa avançar la societat, allò que en millora el benestar material, allò que n'allarga la vida, allò que ens redueix els temps d'espera, allò que permet estar i no estar alhora en un mateix lloc com el famós gat. En canvi, el concepte lletra s'associa a allò que es diu o es llegeix, allò que s'admira, allò que delecta en ser escoltat, allò que requereix més contemplació que acció. En definitiva, torna a aparèixer l'aspecte recreatiu i tot seguit la pregunta: ¿y estos qué sabrán hacer? La història demostra que les esperances eufòriques que col·loquen la ciència i la tècnica en el pedestal de les solucions als grans problemes de la humanitat s'acompleixen sempre parcialment i en moltes ocasions resulten més decebedores del que s'esperava. És indubtable que els avenços científico-tècnics han portat més confort a una part de la humanitat, tot i que no pas a la major part de la humanitat. Tanmateix, de què serveix la tecnologia, la ciència o l'economia davant d'alguns dels problemes immaterials que ens assetgen de forma imminent? Quins remeis poden apaivagar les grans amenaces socials, la intolerància, les diferents fòbies, el populisme, l'auge del neofeixisme, el rebuig de la diferència, la solitud, l'individualisme, el relativisme moral, la manca d'ètica, la violència, la incomunicació, la manca de civisme, la insolidaritat, l'egotisme, la manca de compassió? No hauríem de cercar els remeis més aviat en el coneixement de la història, en la reflexió filosòfica, en la lectura dels clàssics de la literatura, en el bon ús de la llengua, en la música, en la cerca antropològica, en l'educació del gust estètic? En això rau la funció i el servei que la Facultat de Filosofia i Lletres pot fer a la universitat. Si com a institució arribem a aquesta conclusió, caldrà fer passos decidits en aquesta direcció. Rectora, ja veus que no demanem res avui. Contràriament al que s'estila en altres ocasions. No hem demanat ni pressupost, hem dit que sortim baratos, vull dir, no demanem res. Simplement ens oferim. Moltes gràcies. Bé, i ara em sembla que toca l'última, abans de les paraules de la rectora que colorà l'acte, farem una última llegida d'un poema del més jove dels poetes que hem escollit. Es tracta de Guillem Gavaldà Mestres, que encara és estudiant de la nostra facultat. Fa quart d'estudis clàssics. I com veieu, ja és bipremiat. Multi no, perquè només en té dos. Té bipremiat. Orfe de la carn que jo m'hi emporto, orfe de la nit, o era tendre. De ser-te un cos tan net enmig de les deixalles i fer-me el greu i ser de l'aigua enmig de les deixalles, sol i tan perdut, de cada glob que em fot la mala bèstia que fa l'amor i no em puc doldre. Com el mar, com l'alcohol a mitjanit, com el cotxe on m'adormia, o era tendre. O era el mar tan fresc, o l'enveja i no em puc doldre. O era el greu de dir-me i malgastar-me i jo tan orfe, com el soroll que fa la roba. O la meva gelosia, o els meus pulmons mamant la nit, com un vent de carretera que m'aixorda i em pren l'aire, la meva enveja monstruosa, la meva son amortarant-me. Era descalç al mar i descalç al llit, com parint a la brutó, i l'alcohol endins la carn sospedrant-me, o l'enveja en l'eix immòbil que em fa orfe, com la nit. I és que jo vull desbrossar-me l'amor, com la nit, i és que jo vull desbrossar-me l'amor, com la nit, i és que jo vull... O era llàstima el ser com sóc, com una engruna. Atemptat de la meva orfe set, jo que em voldria com l'abús per entre un cos. O era tendre,
o era el mar? Tan sol, constel·lat pel meu abús o per l'enveja o per la fam del trau que tinc que hagués volgut desbrossar-me l'amor, com per un risc, el soroll que fa la roba. Guillem Gavaldà, Mestres. Moltes gràcies, Anna, Jan, Roc. Fins una altra. Vinga. Degà, gràcies. Com sabeu, sempre parlar després d'ell és molt complicat per qualsevol persona. Degans que ens acompanyen, ja els he citat, ciències, biociències, de traducció i interpretació, professorat d'aquesta casa, suposo que pot, hi ha alguna persona d'una altra facultat, vicerrectors, vicedegans i vicedesdeganes, i penso que també, per lo que veig, hi ha personal de l'administració i serveis, i estudiants, i estudiants. Avui comencem, encara que vam començar a primers de setembre, un nou curs acadèmic. I, evidentment, jo primer de tot tinc que felicitar, crec que puc dir en nom de tot l'equip de govern, però segurament de tota la universitat, el que aquesta facultat està fent. Ha fet un esforç camaleònic, ha fet un esforç, al meu parer, molt important, perquè tots i totes tenim una gran tendència a situar-nos en l'espai de confort. I sortir d'aquest espai de confort és molt complicat, i molt complicat en un moment que no tenim capacitat d'expansió en professorat, d'expansió en... encara que dius que gasteu només paper, però no és veritat això, no? Perquè, clar, els llibres i tal, però bé, que no tenim capacitat tampoc per aules, per exemple, que tenim problemes amb aules o que tenim problemes senzillament des del punt de vista de funcionament moltíssims. No? I la facultat ha fet el pas. Sí, Degà, ha fet el pas possiblement perquè també tenia necessitats de fer-ho, però si no hi hagués estat un Degà, un equip i uns professors i professores com els que han en aquesta facultat, això no hagués sigut possible. Per tant, gràcies per fer aquest esforç i per demostrar que és possible una altra forma d'ensenyar, una altra forma de fer aquestes competències tan complicades i, en definitiva, una altra forma d'entomar el futur de les professions. Per tant, heu posat en marxa, i esteu treballant amb altres, titulacions transversals, titulacions interdisciplinars i, sense cap dubte, titulacions que són molt, però molt innovadores. Això sempre és complicat, i és complicat per les persones com tu que hauràs de fer la coordinació de 8 facultats, no? I no sé quants departaments. Per tant, això sempre és complicat perquè partim de realitats molt diferents amb unes facultats que amb unes altres. I hi ha moltes incomprensions i, per tant, els coordinadors, jo crec que els hem de posar medalles de totes les titulacions i en particular d'aquest tipus. Això implica que heu obert, perquè aquest any és el primer any que presentem titulacions després de molts anys, perquè hi havia la crisi, etc., no s'havia presentat cap titulació nova. Heu tingut la capacitat també d'algunes retirar-les, o sigui, que avaluant el seu cost, no solament econòmic, sinó el seu cost des del punt de vista de tot el que implica professors, personal d'administració i serveis, etc. I això vol dir que em sembla que heu obert una línia que serà
molt marcada amb el que és el pla estratègic de la Universitat Autònoma de Barcelona. I perquè també heu sigut capaços de moure els ànims, que a vegades són complicats, per això que us deia del confort, d'altres, doncs l'Escola d'Enginyeries, la Facultat de Ciències, la Facultat de Biociències, etc. Per tant, i no dic que hi ha la de gènere amb la que intervé dret, ciències polítiques, comunicació, etc. No? Per tant, jo crec que heu obert un camí que és un camí que ens planteja claríssimament, i jo no en tinc cap dubte, que les humanitats juguen en el futur un rol transcendental. Sí, abans es consideràvem, inclús jo crec que hem tingut moments i amb algunes facultats que teníem aquells que venien a donar classes d'altres, que eren les Maries. Però jo crec que la realitat, com jo dic, és molt tossuda i la realitat ens està demostrant que sense una sèrie d'elements fonamentals que en són portadors fonamentals també les humanitats, no som capaços de que el món avanci. Per tant, avui, l'altre dia, jo estava a FECOT, que és l'associació d'empreses, i ells mateixos em reclamaven que teníem que introduir més formació amb els ciutadans que sortiran en el carrer, que ocuparan llocs més o menys importants a les nostres empreses i a les nostres institucions, de que tinguessin més coneixements en aquest àmbit. Per exemple, us dono un exemple, fa poc va venir el director de l'aeroport d'aquí de Sabadell. Ells fa molt de temps que fan la formació de pilot i volien donar un pas més. I el que ells ens deien és que no es pot formar pilots que no tinguin coneixements d'història, de música, de llengües, no solament l'anglès, que és el que utilitzen tots perquè és obligatori, sinó que és necessari que siguin ciutadans molt més transversals, molt més integrals. I per tant, volien que nosaltres juguéssim aquest rol. Això voldrà dir que una vegada més us tindrem que demanar que feu feina en aquestes àrees. Però no solament és això, sinó que jo sóc ferma defensora de la titulació Ciències i Humanitats, perquè crec fermament que aquest és un element important de futur. En els màsters les qüestions ja és molt diferent, o amb la formació contínua en la que els nostres estudiants tindran que seguir els nostres professionals una vegada graduats, hauran de continuar tota la seva vida, perquè aquest és el futur, no acaba. I que, com sabem molt bé, la major part dels nostres estudiants avui, demà, quan seran professionals, canviaran de feina 3, 4, 5 vegades a la seva vida i a vegades en termes absolutament diferents. Per tant, el tenir una formació integral és el meu criteri bàsic. Per tant, dic i repeteixo, i li he dit moltes vegades al degà, aquest crec que és un futur de la UAB i espero que no només uns quants, com passa ara, sinó que la major part de professors i professores d'aquesta universitat, personal de l'administració i les persones que ens rodegen i que ens són els nostres, en definitiva, els nostres clients, si utilitzar la paraula clients amb tot el carinyo del món, perquè no s'interpreti allò mercantilista, està claríssim que jo espero que incorporaran aquestes idees en el seu saber i, per tant, ens ajudaran a fer possible que aquesta universitat i, molt concretament, aquesta facultat tingui grans lideratges en el moment de la reconversió, en el moment de la recreació que tindrem que fer constantment de la Universitat Autònoma de Barcelona. Tocant ara també algun tema que intentaré anar el més ràpid possible, però em sembla que és important que ho coneguem, és que tenim una situació política, com tots sabeu, molt complicada,
una situació política que ha fet, per exemple, que un professor d'aquesta casa estigui, al meu parer, de forma absolutament inacceptable a la presó, de forma preventiva, mesos i mesos, i per tant entenc que això, conjuntament amb el que està passant al país, ens porti unes tensions importants a l'hora de treballar i a l'hora de fer. Jo crec que si alguna cosa és important, jo dono també les gràcies a aquesta facultat perquè el seu equip i les seves professors i personal d'administració i serveis han ajudat a que aquest any que hem passat, que també ha sigut un any dur, hagi sigut un any que hem aconseguit tirar endavant moltes coses i hem aconseguit, sobretot, que en termes de, sobretot, de tolerància, haguem sigut capaços de no crear més problemes dels que ja ens dona la pròpia evolució social. Això continuarà i tindrem segurament un any complicat. Un any complicat que, a més, des del punt de vista universitari, igualment que de la societat, estem tenint dificultats financeres, dificultats de planificació. Avui mateix jo no sé encara quin serà el pressupost del 2018. No, ja no parlo del 2019, del 2018. No? I les vegades que ens reunim amb el govern té dificultats també per poder tirar endavant les polítiques que creu en positiu. Però hi ha una esperança i jo volia avui compartir-la amb vosaltres. Avui ens podem dir amb satisfacció que el nou equip que està liderant la universitat i la recerca a Catalunya, igual que el nou equip, potser una mica més deficient, però bueno, això no ho he dit, que no consti en acta, del govern a nivell de l'Estat, són persones que entenen la universitat. I podem dir que el secretari d'Universitats a Catalunya, el doctor que possiblement alguns coneixereu perquè ha fet moltes vegades moltes al·lusions a la universitat, ha escrit llibres, va ser exrector, és exrector de la Rovira i Virgili. I per tant, aquesta persona que avui lidera la universitat entén on som i sentir-lo parlar, sentir-lo a les propostes que fa, ens dona realment un nivell d'esperança. Propostes que tenim a sobre la taula i que fan referència ja al pressupost d'aquest any, que ve, del 2019, planteja inicialment com a element que no és discutible la consolidació de tots els increments salarials que hem tingut 2016, 2017, 2018 i, evidentment, el 2019, que vol dir aquest 1%, 1%, 1,9% aquest any i l'1,9% el 2019. Vol dir que implica que posa com a condició sine qua non 42 milions d'euros perquè totes les universitats puguem consolidar en els nostres pressupostos els augments salarials que, com sabíeu, ens arribaven l'any corrent, però l'any següent teníem que pagar-los i teníem que absorbir. Per tant, aquesta és una molt bona notícia. Una altra notícia és que té el ferm propòsit de disminuir les taxes, aquest 30% que va aprovar el Parlament de Catalunya. I per tant, ell demana, això l'implica en 60 milions, però entén que no pot fer la baixada de cop. I per tant, ho negociarà amb els estudiants i amb nosaltres també, però el plantejament és tot el que li donguin a més d'aquests 42 milions farà el 50% per rebaixar taxes i l'altre 50% per lluitar contra una cosa que ha dit el degà també, que és l'envelliment de les plantilles universitàries, tant de professorat com de pas, i per la consolidació també d'aquelles persones que porten molts anys sent interines que puguin passar a ser contractades a temps fix. Per tant,
si li donen 60, els 60 milions per taxes, 30 serien per rebaixar taxes i les altres 30, que per tant això no ens implicaria cap augment a les universitats, perquè l'únic que faria és pagar el que avui paguen els estudiants, i un altre 30% seria dedicat fonamentalment a joves professors. Per tant, jo em sembla, o sigui, l'increment de lectors, que sí que us puc dir que de moment en tenim 15, però tenim un quasi compromís de que ens n'anirem amb una trentena. Per tant, espero que podrem fer una mica el que vam fer l'any passat. Paral·lelament, hi haurà, en tirant endavant, el pacte, sabeu que s'havia parlat del pacte d'universitats, li canvien el plantejament perquè intenten que sigui molt més ampli, perquè entri també la recerca i, per tant, es dirà el pacte per la societat del coneixement. Amb això anirem treballant, però ell planteja que en aquests moments, i la consellera estava present a la reunió del SIC de l'altre dia, de divendres passat, no d'aquest, sinó de l'anterior, perdó, i en aquest SIC ells es van comprometre a que no hi ha coses que no poden esperar. Una cosa que no pot esperar és l'envelliment de professorat i per tant hi posaran tots els recursos possibles. El que dèiem de les plantilles que estan ara encara en forma precària, passar-les a fixes i concretament també millorar tot el que vol dir les beques, etc. Però això sí que amb molt relació amb el govern de l'Estat. Paral·lelament, fan un altre pas que jo em sembla important a destacar i és que els diners de recerca que es gasta la Generalitat, aquests diners de recerca, si es poden incrementar, però de totes maneres, es plantejaran d'una forma diferent a com s'ha fet fins ara. I es faran relacionats amb qui produeix i on es produeix. Tenen clar que en aquests moments la producció científica, el 75% està a les universitats i el 25% en els centres de recerca. Per tant, el plantejament és que el pressupost de recerca ha d'anar amb aquests criteris. 70-75% per les universitats i 25%, més o menys, fins a 30, entre 70 i 75 per les universitats i el reste pels centres de recerca. Per tant, em sembla que això és un canvi important quan abans teníem 65% aproximadament pels centres de recerca i el 45% per les universitats. Per tant, jo crec que aquí s'estan donant conceptes diferents i em sembla molt important, per exemple, també el pla per els departaments. Sabíeu que s'anava amb un pla pels departaments, departaments d'èlit i amb el bon sentit d'èlit, evidentment, que serien avaluats i això implicaria que tindríem aproximadament 10 departaments aquest any, 10 entre totes les universitats, que podrien assolir un finançament excepcional i tirar endavant durant 3 anys, 3 o 4 anys, ja no me'n recordo quan era, amb un pressupost incrementat de 800.000 euros a cada departament. El plantejament que fa l'equip actual és canviar això i és obrir, sí, anar a l'excel·lència, sense cap dubte, però obrir molt més el nombre de departaments que participaran. Això vol dir que els departaments rebran menys finançament, és evident, perquè el diner serà el que hi haurà. Però la idea és que permeti potenciar nous grups que estan creixent, que estan naixent i que no només anem a consolidar més els grups molt consolidats, no? Que també, però crec que aquest és un plantejament, insisteixo, va ser molt ben rebut per totes les universitats i us ho volia transmetre. I en el cas de l'Estat tenim un plantejament, jo crec, també molt positiu. El govern de l'Estat, o en aquest cas el ministre de Ciència i Universitats, ha acceptat amb molt bon grau la proposta de CRUE d'una nova llei d'universitats. Però sabeu molt bé que una nova llei d'universitats
És una llei que té una part molt important, que és orgànica, i això vol dir que ha de passar pel Senat. Llums vermelles. I, a més, és molt temps de tramitació, per tant, és possible que aquesta legislatura no la pugui tancar. Però el fet concret que sigui liderada la transformació per la CRUE, això permet, i s'ha parlat amb tots els grups polítics, i s'ha fet un acte, com haureu vist, al Parlament, presidit per la pròpia presidenta del Parlament, hi ha un acord unànim dels partits polítics per tirar endavant aquesta llei. Això és positiu, però, insisteixo, la legislatura no dona. Si donés, benvingut al club, però, mentrestant, el govern s'ha compromès a fer transformacions en punts concrets de llei, que no són orgànics, que ens permeten, o per una llei normal, o bé per, es diu ordinària, llei ordinària. Per una llei ordinària o bé per decret llei. Per tant, aquestes qüestions serien també la revisió de les formes que tenim avui de professorat i de recerca, pensant en la possibilitat d'incorporar noves figures de professorat i noves figures de recercadors dins del capítol 1, per tant, de capítol 1, que permetessin, que ajudessin a les universitats també a incloure parts com les que tenim ara de falsos associats, etcètera, no? Que ens ajudessin en aquest terreny. Això s'ha de formular i això nosaltres hi estem treballant des de les universitats catalanes per aportar propostes en aquest sentit. Ja s'ha creat la comissió, està en aquests moments fent-la, en la que hi ha rectors, en la que hi ha algun vicerrector també, en aquest cas personal, per treballar en aquesta línia. Paral·lelament, també un altre element important és veure la part de com s'arriba a un títol oficial, aquest engranatge que implica 2 anys des que es pareix fins que s'aprova. També agilitzar tota aquesta dinàmica i fer-ho molt més senzill i, fonamentalment, també habilitar els centres a que acreditin ells mateixos. Vull dir que amb això ja hi ha treballat, ja s'ha creat la comissió estatal de reclamacions, s'acaba de crear en l'últim Consell d'Universitats, i hi haurà una altra comissió que també s'ha constituït ja, que formarem també les universitats amb el Ministeri per treballar en aquesta línia. I finalment s'està insistint, el que passa és que no s'ha creat una comissió perquè n'hi havia una anterior i sembla que compleix les condicions millor que el que podríem fer ara amb què tenen que participar parlamentaris, etcètera, i serà tirar endavant també la política de recerca i aquestes formes de personal de recerca, recerca i alguna docència, que també es veuen amb bons ulls i sobretot estan treballant ja i això volen fer-ho abans de finals d'any, que tinguéssim ja les propostes aquestes, com l'Estatut del Professorat també, abans de Nadal, que poguéssim permetre una agilització de tot el que és la contractació, etcètera, dels projectes de recerca, la gestió dels projectes de recerca i, paral·lelament, noves figures de recerca. Això va acompanyat, ja veurem si serà possible, i no m'hi vull estendre perquè si no m'allargaria molt, del que acaben de signar el president de govern espanyol i el president de... el secretari general, perdó, de Podemos, com heu vist aquests dies, on s'incorporen un increment d'un 6,7, em sembla que és, si no recordo malament, amb els projectes de recerca, amb les beques FPI, amb les beques postdoctorals, que en molts casos es dupliquen, si eren 300 passen a ser 600, o sigui que és un increment molt substancial, un 6,7, i no és un 6,7 del pressupost, sinó un 6,7 del que tenim ara, o sigui que no és, però bueno, em sembla important, això ho podeu llegir perquè ha sortit a la premsa, no m'hi vull estendre, i també dels diners que es donaran per projectes de recerca.
i també es planteja una disminució de les taxes, o sigui que el ventall aquest que tenim ara del 15 al 25 suposo que haurà de baixar, perquè es planteja que baixaran i per tant forçaran a que les comunitats autònomes que les tinguin altes també ho disminueixin. Bé, jo crec que són bones notícies, s'ha de tancar tot això i aquí hi ha els pressupostos i potser haurem de cridar-vos que ens acompanyeu, i aquesta és una posició de tots els rectors de les públiques de Catalunya, que ens acompanyeu a la Conselleria d'Economia a demanar-li que es faci realitat el que vol la secretaria i el que vol la consellera Chacón, perquè les universitats puguin començar a aixecar el cap des de molts anys que no ho han fet. Per tant, jo aquesta era una informació que em semblava important compartir-la, perquè sembla que obre uns nous aires i això ens tranquil·litza, no vol dir que no tinguem que apretar perquè això sigui possible. Sense més, jo el que us desitjo és que tinguem un any el més bo possible a tots els nivells professionals, als nivells de tolerància i de respecte i de diàleg, que és el que necessita la nostra universitat, i que amb els estudiants puguem compartir molts moments de formació, però també molts moments de cultura, molts moments de discussió política, perquè jo crec que fa falta que això també sigui un element central de la nostra universitat. Moltes gràcies i dono per inaugurat el curs acadèmic.